Adixat, som aquí a la Val d'Aran, a costat de l'hospital l'hospital, perdó, que som en Gascunya, l'hospital de la Val d'Aran. Quin te diu tu? Jo soc Ramon Agulló i soc en anglès i soc de l'Associació Intercultural Occitano-Catalana al MOSC, els que muntem la trobada cultural de Fallament Occitano-Catalana per potenciar la cultura occitana, en particular en la seva vessant aranesa, a tot i de Catalunya i els països occitans també. Dic que recentment hem hagut de la premsa aquí un petit Lucendic d'Aran que ens ha donat un petit gust de l'emplec del mot independència. Ha fet un poc de bruit aquí en Espanya. Per contre, de l'estat francès hi ha pas una persona que n'ha parlat. Trobes això normal? Home, no, normal, clar que no és normal. Les causes s'han de parlar i s'han de saber, no? El que passa que en l'estat francès ja sabem com esteu, no? Són causes que són molt diferents, però que jo considero que aquesta ruptura no arribarà, que el Partit Socialista hi ha persones força intel·ligents per veure que no poden trencar en unitat d'Aran, de cap de les maneres. El que passa que hi ha causes que s'han de parlar, s'han de negociar, i encara que digui el Consell de l'Ausàs que no passarà res, que la Val d'Aran sigui la vegueria del Pirineu i d'Aran, però si nosaltres ja hem una autonomia des de l'any 91, ara no podem formar part d'una vegueria, d'una divisió comarcal de Catalunya, perquè no és coherent, una causa no va lligada en l'altra. Nosaltres hem el que hem, no podem ara exercer d'ací i anar a la vegueria. Hem d'estar jo no cregui que com a independents puguem sobreviure, perquè un país tan pitjor com a Val d'Aran i que solet viu de l'esquí i del turisme, que haurien de muntar altres causes. Això és una causa que se tindria que estudiar, perquè hi ha d'haver alternatives. Protegir la pagesia, protegir la ramaderia, perquè aquelles muntanyes que tan altes són, si no és per la ramaderia, no hi serien les muntanyes. Concretament, abans hi havia les diputacions, i les vegueries d'una altra divisió administrativa del Principat de Catalunya. I dins la vegueria d'Alt Pirineu i Aran, el governament de la Generalitat de Catalunya ha decidit d'entrar la Val d'Aran. I, evidentment, après questionar quelques persones de la Val d'Aran, troben un pau barceloní, és això? Sí, efectivament, nosaltres no necessitam de pertenèixer a un altre lloc, com te deia abans. Nosaltres som el que hem i no hi ha res més. És un govern autònom, el que passa que per el pitjor que és el país no podem anar solets, hem d'estar directament lligats a la Generalitat, perquè les infraestructures, tot, ja ve. A Net un túnel de Viella, que és una meravella, i a la gestora del túnel tenim un coll de botella, d'ampolla, no sé com s'ha dit ara en occità, que jo soc català, però me senti occitanista de cor, que ja com tu ja sabes, i no és normal que hi hagi una carretera com la que hi ha de baixar del túnel. Això és una altra causa que s'ha de reivindicar i s'ha de posar a la faena i muntar el túnel que vagi fins a les bordes, i hi ha moltes causes, i sobretot la Val d'Aran jo crec que no pot subsistir. Ara que hem una autonomia, la gens de Catalunya sí, però la Val d'Aran pròpia no forma part d'una altra divisió. El que passa que els polítics hasta ara, jo crec, en la meva opinió, és que els polítics no han fet una política pedagògica en Barcelona ni en el Parlament de que diguen que la Val d'Aran no és una comarca de Catalunya. La Val d'Aran és un país i s'ha acabat la història. I si des d'un principi, des de l'any 91, que tenim el Consell General d'Aran, s'hagués fet pedagogia a la Generalitat, a Barcelona, i al Parlament, que la Val d'Aran no és una comarca com l'Alta Ribagorça, el Pallars Jussà, el Pallars Sobirà, avui això no existiria. També hi ha una altra causa que és la semàntica. Aquí se parla de l'aranès i l'aranès és de l'occità. I hi ha una voluntat d'entrar en la llei de deixar de costat l'occità o pas, del governament actual? Jo crec que jamais l'aranès ha de deixar de parlar l'occità. L'aranès és una variant gascona
per tant és occità. El que passa que l'occità és una nació sense estat, que hi ha moltes forces terçons i que cada terçó té la seva parla característica, però per escriure, diguem, per prendre notes ha d'estar tot igual per tot arreu d'Occitània, que jo cregui que la normalització lingüística que se va en la Val d'Aran, a la meva manera d'entendre, no és prou correcta, perquè se tenia que haver agarrat els fonaments i els orígens de l'occità i no ja més una normalització d'ací, perquè la Val d'Aran és un país petit, és un gran petit país, però solet no pot anar, no, és que s'ha perdut, és que són causes que sí que ja me diràs que hi ha en Europa repúbliques tan petites com la de San Marino d'Itàlia, però és que el Val d'Aran ja ve, els mainatges quan s'acaben de la formació professional o el que sigui s'han d'anar a estudiar a la Universitat de Lleida o a la Universitat de Barcelona. No pot estar una universitat en la Val d'Aran, doncs com això hem de pertenèixer a un estat. El que hem de procurar, occitans, aranesos i catalans, anar junts per aconseguir la independència de Catalunya. Això és el que hem d'anar a buscar. I si Catalunya aconsegueix la independència d'Espanya, doncs serà una altra història. Però el que no podem estar és hem de potenciar, jo estic d'acord en tota que la societat civil se butge per aconseguir la independència de Catalunya. I quan tinguem la independència de Catalunya podem fer el que vulguem nosaltres.